Alò, Bautista? Alò, el telefono per si ha passat res al castell que quan sóc fora... 17 minuts passen de les 12 del migdia i la senyora Coloma, com ens ha sentit, ha vingut. Sense barret, molt bon dia, senyora Cronova. Bon dia, radioyents i radioyentes. Però molt conjuntada. Sí, avui he vingut d'uns colors malva, preciosos, i Am... malva, bordeos i fúcsia. Aquesta peixmina... Sí, aquesta nena és de la Índia, però de la Índia de l'interior, eh? eh M'ha dit el Ricard que portaria un estracant, no? Sí, escatrant. Escatrant. Sí, escatrant. I llavors jo, el dubte que teníeu, que era una de les notícies del dia, que de, quina, de quin animalot són els meus abrigassos. Sí, exacte. Llavors els meus són del lleti. Del lleti? Sí. Del mateix lleti? Del mateix lleti, perquè ell cada primavera doncs muda. Ah, és com una serp. És una serp, canvia la pell, per això mai es troba. Ah, molt llavors, bé. un servei que jo tinc allà, me'l porta, me'l... I quants té d'abrics del lleti? Sí, em sembla que 19. 19. 19. Però sí que el llet té més de 150 anys, eh? O sigui, ha canviat... Sense... Però cada any... Canvia una vegada l'any? Un cop a l'any. Llavors, jo que ja pec ja està d'allò, doncs faig catifes o faig... S'aprofita, eh, nena? O reciclo Hosti, tot. Reciclo tot. A sobre de la tele... La, la pena que ara són plasmes, nena. La tele. I llavors no se'n porta el torero, no se'n posa la sevillana, la torre de Pisa que quan fa bon dia canvia el color. La també, que és horrible. Dic, no, no boníssima. Ui, jo te regreto, melet. Ui, omelet. els francesos ens estimen molt, eh, nena? No, no, és horrible allò que venen, que va canviant de color conforme ai, el temps. Ai, és horrorós, sí, nena. Nena, què més? Ah, sí, he portat una pamela sí. amb bàcaros. Amb bàqueros, sí, ja es nena. porta incorporats. Sí, sap que el... Ah, jo ho vam parlar una setmana passada, nena, el què? que els insectes són el menjar del futur. Sí, però és que ara ho ha dit de fau. Però nosaltres ho vam dir fa molts anys i no som la fau. Ai, nena, avui parlarem amb la papip, eh? Ja no la pau. Ja no és la pau, no. és papip. No, sí que és la pau. Però? Però avui parlarem el del Pirineu, perquè tenim la sort de... Tres idiomes sabem, nena, amb un cop, amb un cop de... Què de... són? Digui'm, digui'm. La digui. pau, la papip... I ho puc dir-ho, nena? Digui. La polla... Sí, és que es diu així. És que es diu així, nena. Llavors nosaltres parlem català. Sí. Doncs quatre idiomes gràcies a la senyora Rudi. En un, en un cop de bastó. Tots canviant els currículums, llengües estrangeres, quatre. Més el que... Nena, es un molt de ressò, això, molt de retorn. Potser és no. que té, ell, Ara. Eh, eh, la senyora Coloma ho té molt alt, millor. No, les arracades, nena. Són les arracades, que ah. li molesten i le reverberen. Són cireres, nena, de bandallós. No sé si s'ho creuran, però la senyora Coloma mai menteix. He estat a la Rioja, ha Cericero. Sí. Que no m'ho invento. No, no s'ho inventa. Jo hi he a estat a És la Rioja Alta, sí. preciós, que sean les bodegues Olarra. I vostès creu que quan estava degustant un vinet d'allà, sense menysprear, som, nosaltres som unes persones obertes, perquè nosaltres som, ens agrada el vi de priorat, però si un Rioja és bo, és bo. Cosa que a l'inversa ens està costant molt, eh, nena? És veritat. I és una pena. Però ells, és ho, una pena. Ells s'ho perden, perquè jo quan vaig a Berlín vull provar la cartofen. Molt bé, eh? I li no. va agradar la cartofent? No, vaig arrojar, nena. Però que li... no, no em canviï de tema. La... La què? A la Rioja, un senyor, quan estava bevent un glob, jo ja vaig veure que ell, sense voler, li va caure el mocador. Era un galant. Oh, volia A... lligar. Sí, era un galant. Llavors tenia les seves inicials rodades en el mocador. Al clínex, perquè la gent no porta ja mocadors Nena, de fil. Nena, i film. tant, que <laughs> n'hi ha de fil. Miri, farem promoció. Jo cada setmana faig una cunya publicitària. És veritat. Tant la senyora Marta Escoda com la Castellví Tenen mocadors a, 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 als que vulguis, per unitats o per paquetets de tres. I es poden brodar també, no? Sí, nena. Això t'ho broda una de Sant Jaume d'Enveja, que és una senyora que li agrada molt brodar. Sí, no? I mentre es borda, cus. Ai, cus, canta, cony. Ah, nena, no que... canviï de tema. No, és veritat. Li va Aquell tirar el mocador. Aquell home va tirar el mocador i jo a la I donar-li, en el galant, em diu, senyora, de d'on és? I bueno, li vaig explicar la història i quan jo li vaig dir que també tenia moltes amistats a Vandellós, em va dir que no ho havia provat mai unes cireres tan bones com les de Vandellós. Això al poble de Cenicero, nena. Cenicero. Em va petar la cotilla, les faixes i les varilles que porto sota dels sostens. Totes, una darrere de l'altra. Una darrere de l'altra. El que a mi m'extranya és que vostè s'ajupís per agafar el mocador d'un desconegut i no li manés a el servei que van vostè? No, nena, coses privades i de degustacions, el meu servei no ve. Es queden a fora de les bodegues. Vostè va sola? Jo entro sola, eh, a jupir, però vaig fer una genuflexió, eh, nena. No es pensin aquí una porcada. No, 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 no una no. cosa Portava fina. Portava escot, vostè? Portava escot, però tapadet amb tul, amb color malva. Volia donar pel color malva, vostè, ara? Ah, és un color de temporada. No, no, no és de temporada, eh? D'aquesta temporada, no. És de temporada, Denteixo, però... però jo sóc retro. Ara, Ara es porten els colors àcids. Però, nena, ah, sí? per molt que es porti, sí. llocs que no te'ls pots posar. Els colors fluor, amb una bodega no, nena, perquè es pensa que tu és la sortida d'emergència. Que això m'ha passat a mi una vegada i un senyor se'm va tirar a sobre, eh? Va veure una mica de fum a la bodega i bum, va pensar que era a la porta. Perquè vostè anava vestida Jo anava fluorescent. Ja. No, ara són els colors aquests que no siguin fluorescent, però... És àcids. Els fluor. blaus, flors, sí. Els blaus elèctrics sí, també. el blau... Que queda una mica més... És, el és... color coral, no li agrada a vostè? Sí, i, li pega el sí, color coral. el color coral. Ara té, però costa molt de trobar perquè en el meu nebó li estic buscant alguna cosa i no li trobo. De color coral? Sí, perquè el color coral no a tothom li favoreix. És veritat. Però ell, al el portar la barbeta, i és un color maco. Doncs li diré una botiga que entro. Domen. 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 Perquè sap el que li passa a un dels meus nebots? No. Que acaba a comprar alguna cosa, al final acaba comprant per la Brigitte Lamour. Oh, però això no pot ser. Perquè, nena, és que no Te hi ha... Que gastes tots els diners llavors amb algú per sí. fer-li regals. Sí, però ell... Em... És agraïda, eh? Em sí, sembla. Ah, si és agraïda, llavors, em sembla. tira que te vas. Perquè jo i ella, clar, no ens trobem. Si ella és de nit i jo sóc de dia... Ja, però tenen un, un punt de connexió. <laughs> coincidim és de... a les 5 de la tarda. Que ella es lleva i jo me'n vaig a dormir. Molt bé. Llavors, però... què? Com Res. està? Com la veu? Bruta, nena. Què diu? Bruta de, de strong, de hard, dura, de forta. Ah, de bèstia. Sí, s'està tornant <laughs> molt homenot. Per què? Per què vol no gimnàs? Sí, s'està posant però, nena, però perquè això és per esculpir-se sí, perquè els glutis es tenien molt baixats nena, llavors ara per refer els glutis, això ho podeu fer a casa eh? només a pujar escales pujar escales, eh? no baixar-les, baixar és molt dolent nena, doncs pues és clar, per pujar-les per, pujar per baixar us recomano, totes les que tingueu casetes de dues plantes una tapa de vàter, nena què? us senteu a la tapa del vàter i baixeu les escales, ah, per no baixar-les sí, va molt bé i, si molt bé per trencar-te el cos. No hi fas glutis. Sí, sí, no glutis. Pati. Fas... Pati, I després puges. I després ja puges elegantment amb la teva tapa del vàter i a ningú li importa el que una faci a casa. I si puges de puntetes, encara fa més efecte. Sí, de puntetes sí, però l'efecte el fa quan arribes, eh? <laughs> Avisa són navegantes. <laughs> Nena, ¿Qué? avui tinc dos obituaris, però quina pena, eh? Oi, hosti, Perquè un, un era un company nostre. Sí, Sí. Nosaltres vam treballar un, un temps amb ell. Jo vaig posar una nota i bueno, hi ha gent que ho va d'allò. Primer volia començar per l'Alfredo Landa, que just vaig acabar el dijous de la setmana passada el programa tan content vaig dir no tinc obituari, gr gràcies, veritat? a Déu. Nena, jo vaig pensar alguna cosa similar quan sí, Quina pena, 80 anys d'un ictus, la, la pena és que ell portava ja uns anys amb Alzheimer, es va retirar... Clar, és tan cruel, nena, aquesta malaltia. Quan va retirar un premi... Sí. Bueno, ja va ser l'últim... I ell ho va el dir. Ell ho va dir. Ho va dir-ho. Va dir, sí. Em retiro del tot. Va dir que eh, en aquell moment ell podia agrair i conèixer i, conèixer, i conèixer les cares que l'estaven envoltant, però que en breu, segurament no se n'en recordaria ni qui era. Que dur. És, és duríssim, però que tingui la valentia sé, de dir-ho. Sí, quedo. I ser conscient de què et passarà. Quantes famílies ho estan patint? Perquè la persona que té la Eiffelmer no ho pateix. Vostè ha vist la madre del nòvio? No, nena. Posa de veure. Això què és? Una pel·lícula. Ai, nena, però jo sóc de cinema, eh, a la fresca. Però és que tracta d'aquest problema. Ah, doncs ja ho miraré. És molt bonic. Jo vaig veure el documental de del Pasqual Maragall. Ahà, molt bonic, també. Oh, està clar. premiadíssima, a més a més. És nena, és fort, eh? Sí, però és el que hi ha. Jo crec que els malalts, si no que ho algun doctor, crec que els malalts Alzheimer no se n'assabenten. No ho sé, em ho desconec totalment. Eh? El que passa que sí que sé que tenen moments que estan... Lúcids. Sí, llavors, potser en aquell moment, no sé si llavors sí que és en compta. No sé, sé que és molt dur per ara, les persones per que família, estan al costat. Ha de ser horrorós, que tu estàs veient un familiar... Ai, nena, sí que... Quina... Ai! Jo estic lloro. Nena! <laughs> Llavors, bueno, va néixer a Navarra, Aquest, el, el Fredo sap una curiositat, una curiositat, el número 3 el va perseguir tota la vida. El número 3? Però per, néixer, per bé o per malament? Per bé, va néixer el 3 del 3 del 33 a les 3 de la tarda. I va morir el 13, i el mes de 3 també, nena. No, va morir el 13 del 5, del 5. si no m'equivoco. Del 13, jo sé que el 13 és aquest any. El 3 li, però, ha, li ha perseguit. Sí. Però és curiós que el 3, el 3, el 33, i a les 3 de la tarda. Llavors bueno. va, va explicant cosetes que li havia passat amb el número 3. Mira, curiositat per fer una mica d'allò. Ell va ser premiat a, al festival de cants per los santos inocentes del Mario Camus. A millor actriu, ai, a millor actriu, a millor actor. Després va rebre a un Goya com a actor i també un, un honorífic. Eh, va fer el Quijote Televisió Espanyola amb el gran Fernando Rey. Allò va ser una gran eh, sèrie de televisió espanyola que valdria la pena recuperar-la perquè és part de la història. Després, La niña de luto va ser el, el debut que li va donar el Manolo Summers. Gràcies al Manolo Summers, només va estar un quart d'hora. Li va dir que posés cara d'enfadat. Doncs gràcies a aquella cara li van començar a, a sortir papers. Mira! Ella es va fer molt amb la, amb la gent de l'època, d'aquella època, perquè era un home que d'un metro cinquanta, cinc, primet, oh, lletxet, i, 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 però, bé, però era doncs, molt espavilat, molt d'allò, llavors es empatitzava amb la gent normal, deia, bueno, no és una Alain Delon, o bueno, o aquí en aquest, est, aquest d'allò a Espanya no era un, un dandy. Francisco Raval o algo així, però ell va dir, jo sempre he tingut feina per simpàtic. Molt bé, per simpàtic. Sí, sí, la, la definició seva d'ell... Sí, deia això. jo no sempre tengo... he se sigut simpàtic, no doncs... ni alto ni guapo ni bien, res. soy simpático, sí. doncs això, molt ben casat, que això és el que m'agradaria amb una senyora, senyora, discretíssima, la coneix la gent ara perquè l'han vist aquest dia, però ell va voler que en el premi li van donar honorífic Goya pugés la seva senyora i els seus fills però una senyora molt discreta, també de Navarra, fins a l'últim moment junts. Van tindre tres fills, l'Alfredo, la Inoa i la Maite. Cap dels tres es dedica al món de l'espectacle, estan tots molt ben col·locats, tots amb feinetes. També té els, els nets, va poder disfrutar-los molt també. Llavors va fer la pel·lícula El crack, del José Luis Garci. Mm. Hi ha pel·lícules que s'han de... Al final, nena, s'ha de recuperar coses de darrere, perquè estem tornant tot enrere. Ara ho heu escoltat, que feia allò de la germandat a Vandellós, mm. i la pagesia, nosaltres ho veiem com molt... Hi ha una cosa ha, sí no? i és una pena, però hi ha, moltes, hi ha molta gent jove que està tornant a la pagesia. S'està recuperant. Igual que les dones estan tornant a fer el ganxet, a fer allò de tota la vida, nena. La manera d'escalfar-se natural a les cases, la manera de l'alimentació. Avui, quan la dona al carrer parlava d'això què faries per erradicar el món, la fam la fam no s'erradicarà mai perquè hi ha molts interessos. Mm. Mai no s'erradicarà perquè això ja s'hagués erradicat. Un senyor ha explicat lo del gra i sí, lo que, les clar. voltes que dona abans d'arribar. És tot un negoci lo de la llavor. La llavor que és la base, la llavor, eh, nena? Mm. Que ja vam comentar-ho fa dues temporades que hi ha, hi ha un banc de llavors a, a, a no sé si al Pol Nord o... No, sí, per allà, eh, un lloc, sí. és un búnquer, eh? Sí. Perquè és el passat i el futur. De totes maneres, això fa l'avarícia humana. Si no sí, així estem. sí. Nena, el, el, per acabar amb l'obituari, 120 pel·lícules, Premi Príncipe de Viana, que el príncep de Viana és també el príncep de Girona, és el príncep Felip. Però a mi li va fer molta il·lusió perquè és de Navarra. És, mi, sí, Llavors li va fer molta il·lusió que el príncep Felip li dongués. I Premi de la Cultura 2008 parlava català, aquest home. Ell va estar a Figueres de petit vivint. Ah, sí? Fill d'emigrants i va estar a Figueres. No ho sabia. Vivint. O sí, sigui que bueno, com a anècdota. Així que el se'l sigui. Avui fa 18 anys de la mort de la gran Lola Flores. 18 anys ja? 18 anys i el dia 30, malauradament, farà també 18 anys el seu fill, Antonio García González Flores. Sí, Flores. Uh -huh, que se van portar molt Allò va ser, re, 15 dies, un drama, eh, nena? Sí, és veritat. Un drama, però parlar-ho en el seu moment. És locura d'amor és dependència total. Total. És brutalt, és veritat, pobra. Bueno, eh, 18 anys. I, i llavors persona... l'altre amb 65 anys tan sols, 65 anys ple de vida i d'energia, feia 6 mesos que havia, ho havia fet públic que es retirava per poder viure, perquè no havia parat mai el gran Constantino Romero. Tenia una malaltia degenerativa? Sí. Però Pensa que no hi profundisaguiam l'ordre Tampoc... amb la seva malaltia és que és igual. perquè prefereixo no. És que és igual. Sí, no preferia perquè ell era la veu. Pensi que als Estats Units sempre estem igual, nena. Mai valorem, que en aquest cas sí que se li ha, ha valorat, però no lo suficient. I jo em refereixo a valorar una persona, és de dir-li, però el dia a dia, eh? No cal anar a grans actors, gran... no. Una persona del costat teu, hi ha moltes heroïnes, aquí hi ha moltes senyores, aquests poblets, doncs sí. i molts senyors. Me recordo que va fer vostè un programa, uh -huh. l'any passat, de gent gran, era, nena? Sí. Era preciós. Que es deia, mirant enrere? Preciós, per és, que és per enganxar-s'hi a veure-ho. Sí. Els nens és un altre rol. La que feu aquell programa dels nens a l'escola, no sé sí, com es diu. Sí, és una altra història. Sí. Però no, nena, ella, Fan gràcia. dit... Sí, però res més, però encara no han viscut. No. Però la gent vivida i que et parlen de tantes coses que et semblen increïbles, nena, Aprenent, doncs això... Oh, molt oh, més, ens enriquim sí. molt més. Nosaltres no tenim aquesta cultura eh, de venerar els avis. Això es conserva molt a Sud-amèrica eh? I, a Àfrica. Això? I a... Doncs perquè hem perdut els valors, nena. Sí, és veritat. Això ja està, només és això. Tothom vol ser jove i guapíssim. Sí, és veritat. Parlant de tothom, miri, faig un incís al Constantino que ell m'ho perdonarà, perquè ell era molt de la broma, a part d'intel·ligent, molt de la broma. Venia molt per aquí, eh? Que ho sàpiga, mm. senyora Coloma. Doncs volia fer l'incís -li perquè l'Eduardo plana, sempre els porto la foto del dia, perquè ara hi ja han d'estar el dia, ja en Twitter, ja en Facebook, ja en Instagrams, ja de tot. Va tot molt de pressa. Ja Escape, nena, que allò és, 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 la bomba, allò, nena. m'encanta l'Escape. Oh, és boníssim. Però vostè se li talla, nena, o no? No. Li va no. bé? Sí, no l'utilitzo gaire, ni però. Pixelat, eh? Ni pixelat, ni es talla la conversa, vegades, sí. ni Pixolata es congela a vegades, la imatge. Sí. No. Nena, on viu vostè? Jo ja sap que visc a dalt de tot d'un edifici, llavors tinc molt bona cobertura. Allà dalt de la muntanya, la, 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 la. Resulta el que mireu a les xarxes socials o a fotos, Uh, si sí, està el Ricardo, carinyo, diu no, ni, ni asa ni bèstia. No, vingut... jo és que l'he vist que estava aquí molt... Ha vingut molt discret. Sí, molt però ell, ell porta una espècie de xinxilla. Eh. Ja s'ha picat. Xin, xin. No. no. O són garrapates, nena. Ah, calicua. Mira que són fastigoses. Eh, aquesta, aquesta, senyoreta són genties, no? vostè, aquesta, senyoreta que vostè? Aquesta senyoreta que m'acompanya és la que Tan ella, guapa. ella és la que fa manteniment dels meus bolsos. Mm. Ella és la que controla que tot el que jo necessito per la jornada d'avui estigui en el bolso. Ah, perquè Carmin. vostè se'l canvia cada dia, el bolso. Ah, nena, que vostè en no... En les sabates. Ah, jo no porto bolso directament. No? No, per no canviar me Que no tinc ningú que me'l me posi ah, a punt. Jo no porto ni pinta llavis, ni... No. Ai, senyor. Sí que és veritat que no ve maquillada mai, eh? No. Una dona com cal. Nena, l'Eduardo Zaplana, se'n recorden d'ell? Se'n recorden d'ell o No. Sí, mireu a les fotos. Els vestits, no? No, que era el Camps. Ah, el Camps, és veritat. El mm, más de lo mismo, es que eh? Una... No, no, està igual. <susur> havia estat alcalde flamante, fulgurante, de Benidorm, per una moció de censura, no perquè el votés al poble. És es que oblidem tant, nena. A veure. Ell, ell va estar alcalde de Benidorm perquè va haver una moció de censura i, clar, ja tenim el lloc. Com l'Anna Botella. Ah, de Madrid. De Madrid. No, no digui he... Madrid perquè li renyaran. Madrid. Diu era en I a més és es cal... Canfo... El Ricardo diu en T. Diu Madrid. No, això és molt català. Igual ah. que jo quan dic, vaig a veure el Mart, que està preciós. Això és molt català. Mart, però és el Ahí era Sant Isidre, patron de los labradores, yes. i castizos del pueblo de Madrid. Estaven, bueno... Ah, Ahí, per pletòrics. ballar en xotis. Clar, la vale. Val. Ara hi ha un ball de moda, nena, que es diu El Quadrado. Ja ho mirareu, fa... ja m'ho explicarà, ja explicarà. Mireu una Taplana. foto de l'Eduardo Zaplana i, sobretot, mireu qui l'ha operat d'una rinoplàstia del nas. O sigui, el miliquito ha tornat. Per què? Li han deixat Li han tenir un nas aguilucho d'aquells que la mort del loro, sí. que si estussagaves podia clavar el seu pic en el en els pulmons i sí. foradar-se i es queda en el moment, eh? Sí. Perd la sang, eh, no t'arriba al cervell. Ja. I llavors el seu metge l'ha deixat destroçat al nas, que sembla el miliquito, el fofito, o el miliqui. Oi, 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 oi. Vaig a buscar. -ho. Gent d'aquesta alcúrnia, que té tants de diners. Per què fan això? No, per no rates. No són un rata no ho sé, nena, o se li va passar el bisturí però és el miliquito, ja ho veurà eh? ara ho dic, i llavors, dic, ja el gran Constantino Romero tornem a l'obituari hm. va debutar al Teatre Musical en català en el Poliorama fa ja un... 20, quasi 30 Al ha Poliorama, no, nena que ara he anat a veure una obra el Romea, nena llavors va fer el programa El Tiempo Soro que molta gent ho va, ho va recordar perquè era un programa que va ser molt d'èxit Sí. perquè més, és més era una persona molt culta, molt culta, amb molt coneixement de, de l'idioma castellà, del català, sí, de l'anglès, sí, tenia... tenia un vocabulari tan ric. Llavors eh, va estar a Ràdio Barcelona l'any 65, doblador, el doblador per excel·lència, del clínic, entre altres, com l'Arnold Schwarzenegger també, és que Amèrica venia gent a conèixer-lo, perquè volien saber qui era la veu d'aquell home en espanyol. Perquè allà tenen la cultura de veure al revés d'aquí, les versions originals, però subtitulades amb, el, amb un idioma contrari. Sí, sí, sí. Si és sí, que sí, això sí. és com s'aprèn, nena. Sí Perquè a base d'escoltar paraules... Se't van quedant... Dius, same, same, què és same? Però pues s'escolta i diu, ah, és igual. Llavors algun dia diu, ah, doncs ja sé què vol dir. No sé la frase, però m'està dient, és igual que alguna cosa. Aha. Doncs ja per conceptes, doncs allà volien, venia gent a conèixer-lo perquè volia saber qui era aquella veu. Això dels Estats Units. Eh, els Jocs Olímpics del 92, aquella frase cèlebre que va dir atletes baixin de l'escenari. Mai a la història allò va ser únic, els Jocs Olímpics, perquè a més s'ha vist els d'abans i els de després no s'han millorat ni s'han igualat Els de Barcelona el 92. I clar, els atletes van pujar a l'escenari cantant el bailoving amb los Manolos. I clar, ell va, haver un punt que perillava aquell, aquell, escenari de que no caigués i passés una desgràcia. Llavors aquella frase, molta gent va aprendre català i van aprendre castellà estrangera que t'ho recorden, gent de l'any 92 sí. que venen per aquí i diuen oh, me acuerdo, eh, Atletas me atletes bajen de l'escenari, t'ho diuen i fa gràcia i mira, perquè aquella veu arribava a tot arreu el van, li van fer a, a Sant Gervasi una cerimònia civil plena de molta gent que l'estimava, i llavors està, van incinerar a Montjuïc. Mm -hmm. senyora, senyora Coloma, digui'm que el gran Constantino Romero també va tindre unes paraules en el seu dia per nosaltres. Ah. Hola, soc el Constantino Romero i enviaré una salutació ben cordial a tots els oients de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant. Una porta abraçada. De fet, que teni, tenim uns jingles que ell uh? va gravar. Oi, Ricard? Que maco. Sí, que emocionada, eh? Pel, pel, per turisme. Que me'n recorda que el Ricard deia no he vist a ningú amb una caixa toràcica, no te'n recordes? Perquè era, era una persona molt ampla, no era gorda, era ampla. perquè tenia, un pit, un pit brutal. I vam veure al port d'aquí esportiu un parell d'estius. Sí. I era... Gips? La Eh, van veure, ell se ho passava molt bé, una persona doncs, que se ho passava molt bé. Sí. I doncs, eh, res, que tenim aquesta salutació que quedarà ja sempre Qué per maco. nosaltres. Que maco, és que emociona, eh, de veure, sí, d'escoltar la, la veu. Sí, d'escoltar, sí, és veritat. Sí, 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 emociona. Però bueno, ha deixat un legat molt, uh, sí, molt ric, sí, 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 molt, sí, sí, molt sí. bonic, perquè tothom podem recordar-lo. Sí. No? Va, passem doncs alguna així una mica més mogudeta. Sí, mogudet. miri, una altra cosa mogudeta que, que, que bruteja, la Telma Ortiz i el Jaime del Burgo. La revista 10 Minutos, anem però ja si em poses una cançó de la Tina Turner, perquè jo vinc molt forta. Ah. La que vulguis. Doncs ara que, ara que ho diu, sí que porta un aire avui de Tina Turner. El crepat, sí. El crepat de El crepat Tina que Turner. Que porto, sí, sí, perquè la faldilla no, perquè ella va més curta, eh? Ja no sé si va tan curta, eh? Nen, que es fa temps que no la veu. No va curta <laughs> ja perquè... Ja no va tan curta. Però és pura fibra, eh, aquella dona. Sí, sí, sí a mi m'encanta i energia. i... És el que volem. Sí, sí, sí. sí no, sí, aquelles ronces que, que, que t'adorms. Que no, que no. Ara doncs... li buscarà alguna cosa de tiner. Sí, el que vulgui. La Telma Ortiz i el Jaime del Burgo, que, que són cansinos històrics... Per què? Fa només un any que es van casar i en un any ja li han separat tres o quatre cops. Però ahir es va atrevir... Ai, sí, bona a Jero, aquella, la, Jero, m'encanta. Es va atrevir a... Eh? Es va atrevir ahir a publicar a la revista Deu, 10 Minutos. De the Best. De best. best. sí, nen, sí, de Best. El, la millor. I llavors resulta que s'han atrevit a dir que s'havien divorciat. Doncs ara demanda el canto, perquè això va ser ahir. i ah. Llavors ho han desmentit perquè, clar, el deien de que teníem molts problemes per allò de... que ell viu a Nova York, que ell aquí... Clar, però això ja ho sabia ella quan va conèixer aquest noi i el que ha de pensar ella, que té una filla amb un altre home i l'home no està disposat a que la seva filla estigui per all i per l'educació del nen, que sempre si ho parlat és veritat, han de pensar que... una mica més no, amb el cap que va, no es pen... si no es pensa l'hora de fer-los, nena si fan sexe i és que m'haig de rentar la boca per dir-ho fan sexe abans del matrimoni què vols, nena? Clar, és que partint d'aquesta base ja l'hem pifat. No, ja l'hem cagada, nena. I així que, nena, avui no parla d'ells. En principi no estan divorciats, precisament abans d'ahir van celebrar el primer aniversari de boda a Barcelona, tot amb els seus amics i amb tothom. Així que ja està. Llavors, nena, volia parlar, ja que m'havíem enllaçat amb la rinoplàstia, parlem, fem una, obrim una carpeta mèdica. Mm -hmm. la, Tinc la, la rinoplàstia que, que aquí. Què li sembla el canvi? I a part, sembla una, una, una maduixa. Les és es que són els corarets. A es tothom li fan el mateix nas. La, artificial, nena, i, i puntiagudet que, que la pegui. Sap la, la, porqueta pegui de, de, dels telinyecos no, nena? Com es diuen aquells? Jo sí, sé. sí, los telinyecos, los telenyecos la porqueta pegui. Ah, doncs aquesta. Sí, sí, sí. I sí. foten aquests nassos que poses una argolla i el pots petjar i assecar. Nena, i resulta que l'Angelina la, Jolie... Sí. Eh, ella eh, s'ha... Ha, ha, ha declarat que es farà, sí, no? Sí, es farà una, dues mastectomies, que sí. això és una extirpació de les mames. Sí. El que passa, perquè genèticament ella té un 90% de probabilitats de tenir o patir un càncer de mama, perquè tant la seva àvia com la seva mare de tan sols 57 anys van morir d'aquesta malaltia. Però, clar... Aquí, a, a nivell espanyol, ja es fa, quan una senyora es fa una mamografia, que les heu de fer a partir dels 40 anys obligatori, mm. un cop a l'any, i després més endavant, a lo millor dos, però obligatori, i són gratuïtes. Mm -hmm. Així que aprofitem això, igual que les citologies, les densis, i totes aquestes cosetes. Dens citometries. Sí. A partir de la solidaritat social, ho cobreix a partir dels 50 anys, és bianual però si ens esteu escoltant i també els metges diuen que si teniu una contractada algun seguro mèdic, que si podeu fer anualment millor. Millor. Així que queda dit això. Llavors, clar, ho deia perquè molta gent estava una mica alarmada. Clar, això és un personatge molt, molt públic i internacional. Llavors, els metges amb ella li han recomanat que es tregui el mugró i en canvi no se treure. Llavors, tot això no li servirà de res, perquè del 90% al fer-li les mastectomies i no treure's el mugró, només se li reduirà un 10%. És que es veu que és una, una cirurgia molt agressiva, molt, han parlat molts cirurgians molt, sobre això, i no és potser un exemple, és, no, serveix no és. per casos molt, molt, molt concrets... Puntuals molt puntuals... Vull dir, perquè la gent no... Me'n vaig ara al metge i vull fer-me-ho també no. perquè tinc diner. No. no, que sapigueu que aquí a Espanya, concretament a Catalunya, molt i bé. aquí a Tarragona... A Reus és una passada. Hi ha eh? gent que eh, crec que de tots els casos només amb una persona li han aconsellat que es que es retiri la cadena mamària, que sí. molta gent ho diu així. Però que no és tan fàcil, que la gent ara no se li va no, dir no, no, la, que... la, el cap. És que ja hi, hi ha molta gent que s'ha mobilitzat, Yeah. I perquè, clar, arriba, nena, vostè pensa, ah, doncs mira, que Una bé. manera d'evitar sí, això, no? Sí, com avui que he donat aquesta notícia genètica, que és la bomba. La de les cèl·lules. És la bomba. Sí, sí que ho és. és la bomba bo, perquè bo poden aplicar, reconstruir sí. un teixit. Clar, la gent ho veu per la part moral, i que ho digui la senyora Coloma, però, nena que una persona li doni un infart de cor i aquell cor estigui el teixit mal fet, estigui danyat, danyat sí. i se li pugui reconstruir això, sí. Qui, qui ho hagués dit, no? És que seria aplicable a l'Alzheimer, seria aplicable coses. a un munt de coses, tant de bo sigui així. I el que diu vostè, quina pena, i és una realitat, que aquí no s'inverteixi ni més de, no? És una pena, i ja ho ben dir-ho, mm. però abans de les crisis, perquè mm. aquesta crisi és de valors. Totes les fugues de servitors és real. Mm. No hi ha lloc de prestigi que no hi hagi una persona espanyola. És veritat. El que vostè avui ha dit de que és una valenciana, una valenciana que li van denegar, la van fer fora durant altre allò. Sí, senyor. Ahí va sortir també una un anunci d'un noi que és gallec, a Dinamarca premiat com el millor mm, químic i no té una beca espanyola, no pot tornar a Espanya a continuar la seva tasca. Laureat com el millor físic o químic, nena, ara m'he posat molt nerviosa perquè m'encén això sí, però vostè hi ha molta gent tinc nebots per tot xifres... arreu del món tinc un nebot a Londres, que és una eminència els alemanys no volen a qualsevol eh? yeah. no volen els millors, la formació l'hem fet aquí aquí s'ha gastat els diners públics per donar una formació de qualitat i els altres països s'enriqueixen d'aquestes coneixences, nena no farem no, res, no funciona, no funciona res el, no funciona el sistema res, no funciona. No funciona i, i no ho volen. No És vergonyós. Els millors metges del cor estan als Estats Units, a la clínica Sion, catalans. doctor oh. Rojo també. a tot arreu, a, les millors, a tot arreu, les millors infermeres, els millors metges. Nena, quina pena. Quina pena. Estic bueno, va, que avui la senyora Coloma oh. ve d'una un, indi un oh. indignació. Posa'm Turner. Pos, sí, posi-li alguna cosa. Que aquest que ve ara, aquest que ve ara, és la bomba. Nenos, mà que no som de Rujà, perquè nosaltres som de la vella escola, tant vostè com jo, i venim de casa, mm. pixades, esmorzades i arrujades. què és el que hi ha? La cruda verdad. Déu meu, de què? No, no, és el títol del futur Premi Nobel de les Lletres i Premi Cervantes i... I Premi de, de tot. De tot. I ho signa? Ho signa el gran Julián Muñoz. Ai, Déu meu. A Cachuli, a catxuli. A Kachuli. <laughs> Només de dir-ho, em sap greu per la gent que ara s'estigui menjant una poma o fruits secs naturals, no torrats. Han de ser naturals perquè li han dit amb ella. Ai, sí, el senyor Girasi. Per Ginas fer sí. fibra, no? Ai, no, nena. per fer musculatura. El meu personal trainer, nena, que em porta de cap, eh? Personal trainer que té la senyora Coloma. <laughs> em porta Coloma. de cul. Sí, la senyora Coloma... És, pa, és pel cul, precisament, no? És pel cul. Per pujar. Perquè per molt que diguem, nena, Newton va fer molt mal... <laughs> Però no va ser la culpa seva. No. Un dia parlaré de la poma Sí? De la poma de, la poma de qui? Sí, nena, la poma, el sí, que sí. és la, el fruit sí. Perquè un dia els hi diré que la poma ve de l'època, bueno, de la zona del Mar Negre, és sí. originària d'allà i a part de que ja en la Bíblia ja queda mencionada com el fruit, l'arbre del bé i del mal, sí. doncs totes les propietats que arriba a tindre la poma i que s'ha utilitzat molt, tant a nivell literal, com el, de literatura, de, de ciència, llavors m'he recordat del Newton, com el Guillermo Tell per les seves proves. Per exemple. Però el Newton va fer molt mal per lo de la llei de la gravetat. Clar, però és que va posar una poma com si pogués una altra, posés una altra cosa. Un cul. Per exemple. Que Perquè, també nena, cau. Jo li vaig dir al meu personal trainer dic, posi'm al revés, aviam si tot això puja. Doncs és mentida, nena. No. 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 Perquè em volia fer un retrato sí. un gran mm, pintor per després... Nua? Sí, Nua. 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 I vostè seria una, una, una model natural, vull dir? La, més natural que la senyora Coloma Cardona, nena. És veritat. Quasi retocada per tot arreu. És veritat. La I duquesa d'Alba seria la 18ena, la 19ena. No vull parlar de la duquesa d'Alba, que estic molt enfadada, perquè no, par no paro d'escoltar coses tan negatives a lo del patrimoni. Mm. Llavors això m'està traient totes les ganes... De ser amiga seva? Sí. Ja no va a les seves festes? No aquí. vull anar-hi, perquè em sembla que se m'escaparia. Et ¿Eh, dir-li alguna cosa? Sí. No. Perquè hauria... Sí, nena, que ja li hauria de dir als fills. Haurien de deixar conrear les terres. Avui, d'avui, fresc, des d'Almeria fins a Pontevedra, no hi ha ni una parcel·la que no sigui d'ella. D'Almeria a Pontevedra. Ni una? Ni una. I estan conreades? Ni una. I les subvencions milionàries als fons europeus. On estan els europeus? Que no venen? Si Europa som tots. No digueu europeu com una utopia. Doncs Europa que no, que hi ha els no, nostres representants. Però no li donaven una, una subvenció per, per conrear-la? Per metres quadrats i la tifundió. La conreis o no? Molt bé. No hi ha ningú que vagi a veure-ho, això. És un escàndol públic. Doncs pues va, anirem nosaltres a dir-li a la Merkel. Mm, no, agafi si la Merkel no un és. un parell de... Però, bueno, la Merkel si li diem... Uuuh! Oh! Ai, com li diguem! <laughs> Té la sort la duquesa d'Alba, que la Merkel estiueja a Itàlia. Que no ve per aquí? Perquè sí, ve per aquí. On <laughs> A Merkel. Bueno, què passa amb el... Amb el la cruda tu... veritat és el nou best-seller del presoner Julián Muñoz. I ha escrit un llibre, bueno, la, el que és l'escriptor ha estat Miguel Ángel Ordóñez. que mm. hi ha un que és molt popular, que també és així, però aquest és l'escriptor, eh? Per que ho sapigueu. I veus, clar, ha deixat arreglada la pantoja, ja va dir-ho en el seu moment fa uns anys, diu, ella i jo nos podemos hacer mucho No nos podemos fer mucho dany. Ara comença a fer ara, un poquit doncs, sí, de daño. Sí, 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 una miqueta, perquè ara, ella ja demanda el canto, eh? la seva pantoja ja l'ha demandat, eh? Ah, ja. ha demandat a l'escriptor, ha demandat a l'editorial, i ha demanat a Julià Muñoz. Per publicar, de per moment, escriure sí, per perquè clar, secretos del cova, però clar, nena, una biografia, sí. és quan és en primera persona, tu pots dir-ho, que el teu, sí. és que és teu. I si forma part de la teva clar, vida, ho diu. tu dius. Ho has viscut. Ah. Una altra cosa és que vostè parli d'una persona que no ha viscut amb vostè ni, ha busc ni vostè les seves vivències amb ella, uh -huh. sinó que ho sap, perquè s'ha informat. Però si vostè ha tingut una afera amb l'Ai de Don i vostè diu que la Lain de la té petita i plana com a ull de cona, doncs nena, Ai, clar, no. és que això m'inrita. Posi'm la no. Tina Turner. Algú diferent li posaré. Ara. Ah, Ai. o posi'm... Alça! I tan diferent! Alça! Home, després del comentari que ha fet... Sí, nena que té que veure... Ja ho ha retirat, lleu. Ah. L'ha laureat, eh? La laurea, sí, va la sí. Està... Està que se sale. Què Com bé. el cinturó del Julián Muñoz, que se sale. Oy, meu. Però està a la presó, el Julianito Sí, Nito? el mateix dia. Ai, m'encanta aquesta. Aquesta sí, no? Aquesta més del oh, seu rollo. Aquesta sí, aquesta és entrar de triomfar on sigui, nena, ni que sigui el verge. Que... Vostè sap... <laughs> és igual, nena. És igual. Vostè el Bershka, crida Choni, se gira a tothom. No. És horrorós. Oh, bueno, deixem -ho aquí, senyora Colombo. Oh, posi'm regla... una altra cançó. Ho està arreglant més. Oi, oh, avui sí, sembla... Sí, cada vegada ho arregla més. Ara sí. Aquesta és la, la de la tira, -tira. Tira, tira. Ara. Que la Isabel Pantoja no està a la presó, no? Se'n recorda quan el, ja un dels martes i tres va posar una escarola al cap? i va imitar a la Tina Turner. No, no l'he vist. La Tina Turner, la Tina, Turbix. És igual. M'encanta. Nena, ella no, no, ella no està a la presó, no, ella no. Ni Ni anirà tampoc. Eh, està tot recorregut. <laughs> està tot a... S'ha recorrido. Okay. I llavors, clar, si ell segueix publicant, s'ha recorriu... nena, voleu fer el favor? Són vosaltres. La culpa és d'ell. És el Nemo. Sí. Que m'ha fet poc el Nemo. Però que què passa? està a la, ah, la peixera. Ai, es podrien no, donar un besito de amor, com no, no, a full, no. el, aquella cançó tan maca. Senyora que del... Coloma, que, que està Digui'm. net, que això està net. No posi aquí el... burbujes d'amor, amor, aquí. posa burbujes d'amor. amor. A Juan Luis Guerra. Mira, ja ha aquí la... Posi els morrets. Es que Mira quins no, morritos que, no. que té. Que si no. és que s'aprofita fins i tot hasta, el, hasta els caminats. Senyora Coloma, centris. Ai, si estic sí, sí, centrada. Jo tirava no, si no cap a, a la dreta i m'he tirat... Als... No. Ai, ah, m'estic perdent, m'estic perdent ui, ja. Ui, anda, que no tinc coses, pues per nena. que m'estic perdent. Bueno, nena, li ha dit des de que li donava un petó al pit, amb un pit. <laughs> és que es fan fastigós. <laughs> ah, ah, és que em fa angònia. Ella... Quan, abans de, de, de pujar a l'escenari, ell li donava un petó a un pit, que no sabem si és l'esquerra o el dret, perquè li portés bona sort. Però vostè s'imagina aquell bigoti? No. Doncs no, ja està. Querida Mercat. Ai, nen, porta'm un gintònic curt de, ca, de, de, de glaçons. De glaçons. I després porta'm també, nen, un whisky. Ui, mare. Vull un whisky. Aquesta barreja? Sí, nena. No, primera cosa, després l'altra. Ah, vale. I després posi'm l'anunci de l'aigua del Carmen també. Que també m'agrada molt. I li porta un Manhattan, el, que m'hi has, has, inventat que el Manhattan és hm. vermut amb sí. whisky. T'estàs tornant tu ja no, no, que ho he llegit Coloma. i pensat, això per la senyora Coloma va... És molt bo. Amb sempre un... en responsabilitat, amb cupó, sempre en responsabilitat i havent ingerit aliments. No fem la rua del Barça. No. Ja, està. ja parlarem un altre dia, farem una carpeta d'esports de la, rua... de la del Barça que tampoc és per tant i és per molt eh? És per tant i és per molt sí perquè és que portem tots uns extrems. Jo la senyora Coloma de jutge no la vull, eh? Ai, seria tan bona. Uh! Ni per tant, ni, ni ta per poc. I llavors, cal que el fiscal s'espavili. <laughs> que ja la... que eh? I pum! Has foto acabat. aquell cop de maza. Maza León. Bueno, que ens hem quedat amb el petonet. Horrorós. No, i llavors explicava les relacions sexuals. Um... Eh? Ara, sí. Ara el flam mandarí m'ha posat, nena ah. momentos musicales. Sí, llavors explicava del vis a vis a la presó, Bueno, horrorós. Qui vulgui que el compri, jo no ho recomano. gasteu els diners amb una ONG, nena, que per tan sols un euro pots ajudar molta gent. O sigui que no, no gasteu els diners amb aquestes merdes. Però jo tenia que dir-ho. Bueno. Nena, la reina acompanyarà aquest divendres, o i sigui demà, 17 de maig, és la final de la Copa del Rei, acompanyarà a Majestat el Rei, a la, al, al camp de futbol. És que van fer no sé quants anys de casats, no fa gaires dies. És que té a veure? Vostè pensa quan celebrat? No, oh. però potser perquè es vegi... Per una vegada a l'any, quan coincideix amb el seu... No, tampoc. No, res, no, res, re. no, és que és tan romàntica. Re, nena, no, no. no s'aguanten, fa ni... Re. Però diu que l'acompanyarà. Suposo que demà no, no, no hi haurà ni pitos ni cris quan soni l'himne espanyol, perquè clar, és l'Atlético de Madrid i el Madrid i ho fan en Madrid. Ah, vale, no o sigui hi ha que possibilitat. Per això va la reina va Mira, millor va. dirà, esta vez sí que voy. El Kiko Rivera ja està amb una no nova nòvia. Ah. Mira que, que enamorat que estava de la gran... Jessica Bueno. Jessica Bueno, nena, sí. I aquesta nena també és un cazatalentos. Aquesta nena que està, <laughs> presumptament, amb ell, amb el Kiko Rivera, que ha de tindre ganes, perquè més és guapíssima... És un exjugador del Sevilla... Ai, és un jug... era una ex d'un jugador del Sevilla. Però aquesta gent sempre es mou al mateix cercle, no? Perquè les buscones, van sí. Canviant de... Són les mels al perelló. Les mels del perelló, qui són? Les Elles? abelles. Elles són les abelles. Ah, les abelles. Es van per totes les flors. De mel. Sí. Ja dirà vostè. Aquest ara ara no me'n recordo del jugador del Sevilla, però és guapíssim. És un cintureta que ho té tot. Quan fem allò del cuerpo humano... La línia alba. alba I el glúte és el seu lloc. Llavors, d'allà el Quico Rivera, que ha passat o si sigui, a vostè li agrada molt, molt, molt l'escarola, sí. molt. molt i un dia es pot menjar diente de león o borrajas, de Dios. que ha passat <coughs> doncs què ha dit s'ha de dir que fa més de 15 dies que no veuen el seu fill recient nascudet, que és un bebè ni passa cinc cèntims això mm. el gran dijoc mm. va nena, una, una notícia lletja Ai. i trista, sí, la però leva. hem de dir-ho que és la vida el cas de l'Enrique Morentes, el jutjat d'instrucció número 52 a Madrid, ha decretat un sobreseïment al no trobar conducta delictiva als imputats. Que la clínica a la luz. Que en aquest cas són els metges, eh? Quina pena. I? Així està la cosa. En principi, arxivadet. Però arxivadet... Eh, sobreseïment vol dir que... Que no han para. trobat res. Que no han trobat res. O que, no, que prefereixen no seguir buscant. No ho sé, nena. Queden a l'aire. Però és molt trist. Ja, però a vegades dius, I vostè fa aquella frase amb l'Eglésia mos topau? Doncs aquí, ells, es, amb els metges mos topau. Quina pena, sí. Amb el codi d'aquest deontològic, deontològic, nena. Sí. La família reial britànica. Després no digueu que no es porto notícies bomba i culturals, que, que només parlo de sexe. La gent em parla pel carrer que es pensa que sóc la doctora Ochoa. <laughs> No. Un el gintoni, portim el Cintoni. Portim el Cintoni que li donarà algo. I portim el que m'ha dit nena com es diu això, el Manhattan, Manhattan Transfer, sense oh, Manhattan transfer, transfer. Magat, quins grans músics. Eh? Sentim, sí, sentim el missatge del nostre patrocinador, sí, el que el cap porta. Sí, si per favor, Silk. Sí, li... El jabón de las mujeres bellas, Cadum es el jabón de belleza favorito de Francia, enriquecido con lanolina para el cuidado de su cutis. La cremosa espuma de Cadum alimenta y suaviza su piel. Compre Cadum y compruebe sus tres secretos. Su deliciosa espuma, su exquisito perfume francés, su riqueza en lanolina y verá por qué Cadum es el jabón de belleza favorito de Francia. vosaltres o algú de vosaltres vol, si algú de vosaltres vol trobar el cadum, que vagi al Museu Arqueològic de Tarragona, que ja el trobaran, eh? Sí. Gràcies. Sí, feia fe més de farum, eh? Feia més de farum. Ha dit Lilolina, no? Ha dit nena. Nena, ja s'acaba? No. Ja s'acaba, sí, sí que s'acaba. Escolti, un moment. Sí, sí, s'acaba. Doncs miri, passeu, ja diré de la família reial la setmana que ve. Passeu-se per la casa dels formatges al carrer Sant Joan 28 de Reus. Per què? Només us dic això, es diu Agustí el noi. Agustí del Mau. Sí. És de Lleida, he posat ja, un negoci. Ja ha la falca. No, nen, és que us recomano cosetes perquè val la pena a qui li agradi els formatges. Oh, només dic això, aviam si alguna setmana que ve ha anat i em diu el que ha trobat. Perquè és net, polit, preciós a la botiga, només per entrar. No cal... Si li feu gasto millor, però perquè si la veieu passeu? perquè val la pena, perquè a vegades la gent se'n va a Marsella, se'n va a Genova, se'n va a tot arreu, he vist una botiga preciosa de formatges, doncs la teniu aquí a Reus, i no tinc comissió ni res, nena, però em va sorprendre la professionalitat, encara no havia posat un peu, i ja em va dir bon dia, amb una energia que tantes vegades ho parlàvem fa unes temporades de com comencem un programa, mm -hmm. doncs aquest noi val la pena només perquè li diguin bon dia. Oh, Buen día, cariños y la semana que <laughs> viene.